Per acostar la ciència als més menuts cal molta imaginació, i més en temps de pandèmia. El Centre de Descoberta, Recerca i Documentació per l'Educació Científica a les Primeres Edats, el Lab 06 de la U Manresa, ha buscat una alternativa a les tradicionals visites de centres escolars i de famílies. Aquest curs ha posat en marxa el Lab Itinerant 2x2, una iniciativa que té com a objectiu continuar treballant per acostar la ciència i l'experimentació als infants de les primeres edats, sense deixar de banda les mesures per fer front a la Covid-19. Les escoles sempre han vingut a Manresa, al Lab 06, el nostre espai físic que tenim, i sempre venien cada matí dos grups d'una mateixa escola, però per coses de l'actualitat, del Covid, és impossible que puguin venir, i ens hem adaptat. I al principi van sortir diferents idees de, doncs mira, doncs portem una mica de material d'aquest, de l'altre, però creiem que havíem de seguir la mateixa idea i la mateixa filosofia que fèiem al Lab i amb la mateixa organització, és a dir, fer les mateixes propostes com venien les escoles, però més petit. Aquí hem muntat un Lab 06, un espai de lliure circulació, però amb petites propostes, no totes les que podem portar, perquè tot això ho portem amb una furgoneta i és inviable poder portar-ho tot, però hem portat un petit tastet. I a part també fem una altra activitat, que és l'aigua de colors que es fa dins de l'aula, que és el mateix que fèiem al Lab 06. La idea és que acostar la ciència des de primeres edats, ara aquí a les escoles, la gravació que s'ha fet avui és a 3-6, però també acostem la ciència a 0-3, perquè des del Lab 06 donem molta importància a la ciència a les primeres edats. Creiem que s'ha de fomentar ja la ciència des d'infantil, des de ja l'escola bressol, fins que ens anem creixent, fins que morim, com aquell qui diu, perquè la ciència està al dia a dia i és el que hem de fer, acostar la ciència, i a partir de diferents vessants tenim uns cranis, on acostem a l'infant, a l'ésser viu, no només a l'ésser que està viu, sinó també a l'ésser que ja no està viu. També amb peses i balances, amb un túnel del vent, on poden provar diferents i fer-se diferents hipòtesis de què és el que vola, què és el que no vola, què necessita una cosa perquè pugui volar. També tenim una rampa, una inclinació, on han d'aconseguir sempre, cada proposta tenen un repte. I és molt important que cada proposta no necessiti la presència de l'adult, és a dir, cada proposta funciona per ella sola i és quan l'adult, a partir de les preguntes i els reptes que fa, doncs, l'infant doncs, va aconseguint i va anant cap a un camí o cap a un altre. Tot això és possible, tot això ho portem des de la Universitat de Manresa, que el Lab 06 està dins de la Universitat de Manresa, i a part també tenim diferents empreses, com és la ICL, que ens ajuda a col·laborar a poder portar tot això, perquè cada dia anem a una escola diferent i, com he dit abans, no només tenim una furgoneta, sinó tenim dues. I tot això és gràcies a diferents empreses com són aquestes. Escoles de tot Catalunya, com ara l'Escola Badruna de Manresa, han rebut la visita del Lab Itinerant 2x2, que es desplaça d'un lloc a l'altre amb dues furgonetes carregades d'experiències científiques. Aquesta iniciativa sobre rodes ha estat possible gràcies a la col·laboració d'ICL Iberia. Aquests vehicles transporten tot el necessari per a dues activitats relacionades amb la ciència que desenvolupen dues de les educadores del Lab 06. A mi m'agrada molt la idea de perdre la por. Els mestres, quan davant d'una cosa se senten insegurs, diuen, ups, no em moc que no sigui que ho faci malament. I jo penso que amb aquestes propostes, d'una banda, estem donant model, i d'altra banda els estem transmetent la idea que amb coses molt petites es pot fer ciències, no cal que facis un muntatge molt gran. I aquest també hi dèiem que és un dels valors que hi té la nostra feina, de poder encomanar aquesta manera de fer. Ens agrada combinar-hi les dues coses, no? Des de coses molt senzilles, una pedra ens pot servir per fer ciències, des d'elements molt concrets, com la lupa binocular que hi veieu aquí, o com els estris que heu vist amb la Marta amb l'aigua de color, que hi havia el contagotes, i que tot això li dona un valor afegit, no? En aquesta proposta, de dir, som petits però podem tenir cura de les coses i podem utilitzar estris també d'aquesta mena. Per als infants de 0 a 6 anys, aquesta és una experiència educativa molt enriquidora. Mira, és una cosa que ja fa uns anys cap aquí que repetim. El que passa que no ens l'havien portat mai a l'escola, a la ciència, sinó que sempre havíem anat al Lab. I aquest curs ha sigut nou per nosaltres, però ho valorem molt positivament. Els nens estan encantats de fer coses diferents
i sobretot això, la manera en com es presenten les propostes, que els mestres que venen els hi fan preguntes per fer-los pensar, no donem sempre la resposta, o sigui que la busquen ells, i realment l'actitud dels nens és molt positiva i fins i tot per aquells que més els costa centrar atenció, doncs tenen reptes a davant i bueno, és motivador, és molt motivador per ells. La Covid-19 no ha impedit que la ciència i el Lab 06 hagi arribat als infants de 0 a 6 anys. Això sí, aquesta vegada els nens i nenes, els experiments, els han arribat sobre rodes i a l'escola.